buscarem altra ocasió per fer la línia del nostre poble, això no ho dubteu, però serà una altra ocasió, no serà avui. Fa només un moment, com fem cada 2 anys, hem fet entrega dels Premis Josep Xulpi Puigalt, en la seva 5a, em sembla, edició. Sí. La meva enhorabona als premiats. I dir que aquests premis, els Premis Josep Xulpi, han fet el seu camí paral·lelament al camí que han fet aquells que hem defensat sempre les nostres senyals d'identitat, perquè mai no hem volgut renunciar a la nostra condició de valencians i de catarroxins. Des de Compromís, avui volem fer un xicot de resum, volem perfilar-vos una miqueta el posicionament de les dones i homes que composem aquest col·lectiu, fer una situació global, però sobretot fent especial atenció a les polítiques d'educació i cultura, que per cert són prou terribles, que estan portant endavant l'Ajuntament, la Generalitat i, com no, el que té el Premi de l'Espanyol. M'agradaria poder dir una altra cosa i estaria molt bé poder donar unes altres dades, però la realitat és la que és i les coses són com són. Els valencians patim l'índex de fracàs escolar més alt de l'estat espanyol amb un 37,2%. I com tots sabeu, l'estat espanyol està al capdavant de la Unió Europea. Lluny de donar solucions a aquesta situació, els que ens han governat fins ara s'han dedicat a dilapidar els nostres diners en altres coses que ara mateix ni venen al cas. Però són molts els que volem que aquestes coses canvien. I és aquesta voluntat de canviar i de millorar la que ens espenta a la gent que formem Compromís. Des de Compromís som partidaris de fer política per a les persones, per tal que l'existència no siga una mera supervivència. Perquè hi ha coses, com ara la vivenda i el menjar, que són precisament això, supervivència. Però nosaltres, a Compromís,